Bones, família i amics de Produccions del Fobi, i benvinguts a un vídeo molt especial. Fa un any que tenim el canal de YouTube, sí, ja fa un any, i creiem oportú que teníem que portar alguna especial per celebrar aquest any. Res de mirar curs d'altres persones, res de gameplays, algo nostre. Vam estar pensant i la millor opció que hem trobat és portar-vos, que ens ha costat bastant, veureu per què, el primer curt de Produccions El Fobi. La primera producció, el naixement de Produccions El Fobi com a tal. Us explico. Produccions El Fobi va néixer el 2006 a Mataró, a casa dels meus avis. Una tarda que els vam baixar a veure, vam trobar el ninot que, representa, que s'ha convertit en el logo de la productora i que hem fet diversos vídeos amb ell, no? Que és el Banyasaure. I el vídeo que vam fer es tracta d'això, en si es diu l'atac del Banyasaure. I surt el dinosaure, evidentment, i uns ninotets i uns cotxes militars que tenia el meu avi. Heu de pensar que 2006, càmera compacta de fotografia que feia clips de vídeo sense enregistrament de so, o sigui, es va tenir que doblar, que per cert ho vaig doblar tot jo perquè el senyor Bargianuk no va voler prestar la seva veu. Va dir que ell amb els efectes especials que havia fet ja havia treballat prou, i ho vaig doblar-ho jo fent així veuetes. És molt, ja veureu, és cutre, és evident que és cutre perquè, 2006, però, jo n'estic molt orgullós, Wargianuk també, i com que és tan especial, us ho volíem portar pel primer aniversari del canal. Si us sembla bé, ho mirem i seguim parlant després. A veure què tal, què us sembla. Ho tinc aquí preparat. Jo callaré, no diré res. Només miraré. Així que aquí teniu el naixement de Produccions del Fobi. M'has tornat a guanyar. Vosaltres dos, estigueu per la missió. Vale, jefe, ja ens hi posem, tranquil. Un animalot i ja ens pot anar a treballar, els cabrons. Tranquil, només serà un moment. Accelera, que ens atrapa! Merda, estem atrapats. Oh, pareu! Apunta bé, tros d'imbècil! Serà un magnífic trofeu pel nostre país. Doncs no sé què us ha semblat. Digueu-m'ho en els comentaris, sisplau. Aquest cop no us faci vergonya, són gratuïts posar comentaris. Necessito saber què us sembla la primera producció de Produccions del Fobi. Ara posant-nos serios,
veieu que, bueno, és evident que la cosa és bastant cutre, diguéssim. Però bueno, així va començar i com heu pogut veure, doncs continuarà i va continuar. No sé què dir-vos més. Espero que us agradi molt, que ho valoreu, que ho poseu en el context que representa fer un vídeo el 2006 amb una càmera de fotos. I només dir-vos que els gameplays els hem parat perquè ens avorria molt el joc. Estem buscant nous jocs i noves maneres de ja no només de PC sinó també de la Play o així de poder portar més jocs. Aviat en tindrem algun altre. Simplement vam deixar perquè el joc aquest de la presó ens avorria i vam decidir aparcar-lo. Anirem pujant més nits de por, que crec que agrada bastant, i altres cosetes que tinc preparades. He fet també alguna col·laboració amb un altre canal, que ja, algun vídeo ja us portaré, també. I produccions pròpies estan una mica verdes, però atenció l'any que ve, que jo crec que si tot va bé, podem tenir sorpreses. Així que, si t'ha agradat i vols més vídeos, ja saps, doncs el botonet aquest d'aquí baix que faci, i si no t'ha agradat, doncs no ho facis, simplement, val? Doncs ens veiem aviat.